La moda igualadina ha presentat una campanya de comunicació internacional amb la intenció de fer un salt endavant i projectar-se al món per competir al mercat global amb els altres clústers de tèxtil europeus. La campanya del clúster tèxtil i moda d'Igualada s'anomena Igualada Fashion Go Digital i l'impulsa l'agrupació tèxtil Fagepi amb la col·laboració de Fira d'Igualada. Estem molt satisfets d'aquest projecte compartit que fem amb el sector tèxtil, un sector que per nosaltres és molt important, un sector tractor. Moltes vegades hem donat per mort aquesta indústria a la nostra ciutat, a la Conca d'Òdena, i en canvi és una indústria que s'ha sabut renovar, que s'ha sabut tirar endavant i que té molts reptes. Per tant, ens agrada com a Ajuntament veure que el sector privat, aquest sector tèxtil, que tothom dona per mort, per sempre, sempre està més viu que mai, innova, presenta propostes agosarades, disruptives en el món de la innovació, i per tant nosaltres estarem sempre al costat de la gent que creu en els projectes de futur, en els seus projectes, i creu que la indústria és un motor de qualsevol territori. Entre les iniciatives que s'han presentat hi ha la creació del portal web modatricot.fashion i el microcurt Night in Dreams. Es tracta d'una campanya de promoció digital que vol atraure compradors i dissenyadors que fabriquin el territori. Bueno, al final la veritat és que hem buscat un format molt innovador perquè pretén ser com una mena de revista de moda que atregui per contingut, atregui l'interès de dissenyadors, compradors i gent del món de la moda a nivell europeu, i diguem-ne que en una segona capa els hi oferim recursos locals, no? Empreses aquí, marques aquí, fabricants aquí. Per tant, bueno, un marketplace sí, en el sentit que pretén fer negoci, però amb un enfocament, jo diria que innovador, perquè és com una editorial de moda, no? Que és la forma de treure també l'interès de professionals del sector que al final poden després fer operacions, comprar i fer negoci amb les empreses del clúster. La campanya s'ha presentat a la Adoberia Vella d'Igualada i ha comptat també amb una xerrada de l'expert en comunicació audiovisual, Josep Maria Ganyet. El president de Fagepi, Josep Ignasi Reixac, ha valorat la importància de la campanya i les capacitats de la indústria tèxtil igualadina. Jo crec que estem en un moment molt interessant perquè és un moment en què les capacitats de producció de molta moda, de moda d'última tendència, diguem, són produccions que no es poden fer a llarga distància, amb la qual cosa es torna a obrir unes grans possibilitats per totes les indústries del nostre sector, del clúster de l'Anoia, perquè tenim el know-how de la producció i de l'alt disseny. El fashion film Night in Dreams, una de les grans apostes de la campanya, està dissenyat i produït per l'empresa igualadina Voxcom i presenta de forma estètica els valors que s'associen a la producció tèxtil anoienca.